Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my own life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. Ens trobem a Poblenou, on tot just s'està celebrant la 20a edició de la Rua de l'Alt Maresme. Anem a veure com s'estan visquent els nervis previs. Doncs estem aquí amb Mitrinologia, que venen de Barcelona, i de què aneu vosaltres? De Bruixes del Bosc. De què anem? De mandales. A veure la mandala. Lightning and the thunder, thunder. I anem del rei Maia Huracà. Sí, portem molt de temps ja ensaiant, sí. Quan comenceu tot això? Perquè clar, suposo que haureu de començar amb temps, no?, per preparar tots els balls. Setembre. Sí, setembre per allà. De les guerreres de Black Panther. Entenc que veniu a guanyar, no? Bueno, no. No. A divertir-nos. És el més important, no? Això és el més important. Pues té una xirigota per a cantar. De Cádiz. Tindrem la xirigota de Cádiz. De Cádiz. Ja tenim pràctica, que és el tercer carnaval que fem aquesta setmana i ja tenim una mica de pràctica. D'incas azteques. És el primer any que participeu o...? No. Ja fa temps que venim. Estàs nerviós o ja no? Suposo que després de tants anys... Yo mai sin nervios. Al contrario, yo me va a mí como me va a la marcha de carnaval. Sí, a por todas. Molt bé, doncs. A posar-ho bé és el primordial, eh? Sobretot a guanyar. Si podem guanyar millor, si no és igual, a divertir-nos. Lightning and the thunder, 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 thunder. A Canet han quedat primers en comparsa i en carrossa. A Blanes hem quedat quarts, tant en comparsa com en carrossa, i aviam aquí a l'Alt Maresme, si quedem en bona posició. Molt bé, doncs moltíssima sort! Moltes gràcies! Gràcies. Primero, disfrutar nosotros, y después disfrutar los demás. Torch like Olympics in Rio. Girl, you got that. Girl, you got that real.